Contes amb la Cuca Animadora. El vent i el sol. Una vegada, el vent i el sol van fer una juguesca per veure qui d'ells dos era més fort. I van veure un senyor vestit amb capa i barret que anava a camí enllà. Veus aquell senyor de la capa? El primer que li tregui serà el guanyador. I el vent va començar a bufar i a bufar fins que es produí un huracà. Però l'home, com més vent feia, més fort s'aguantava la capa amb les mans per abrigar-se. Desanimat, el vent va deixar de bufar i el sol, amb molta suavitat i sense fer gens de soroll, deixà anar els seus raigs amb molta més força que mai. Aleshores, el senyor va començar a suar més i més fins que es va treure la capa. El sol havia guanyat la juguesca. Més val enginy que força.